Plou, i és de fora perquè és vent que me fa sentir petit com un gramet d'arena. Plou a Barcelona i som una altra vegada més, un any més, vull dir, al Saló del Còmic. Un món d'il·lusió, una cita ineludible per a tots els que ens agrada l'anomenat novè art. Soc aquí en la meva condició de sex símbol i reporter intrèpid per fer un petit reportatge sobre aquest apassionant tema. Fa 4 dies, en motiu de l'exposició que es fa aquest saló i que de la qual puc publicitat tranquil·lament per al seu comissari. Però és general, això es pot parlar amb dictadura, amb democràcia o amb el club de la ciutat. Pero vamos, lo que la película no hace daño antes. Yo me acuerdo que sí, que había cosas. Ei, hola amics, soc Pep la cangura. Estic aquí per amenitzar una mica aquesta conferència, ja que el so no ha quedat gaire bé en el vídeo i, en fi. Diu Forn, ets tu, en persona. O no? Jo era el teu ex-quiosquer. Te vas deixant les coses, tio. Bueno, això és una cosa que t'ha donat per tu. I sobre la censura, la teva puntualització? La censura no morirà mai, no morirà mai. Mentre existeixin humans existirà la censura, o sigui que no tenim res a fer. Em vaig mirant la cara perquè es vegi que soc professional. Sí. Miro a tu, miro la càmera. Espera, que es vegi que soc caguillo, de veritat. Digues, jo conec aquest home, digues. Jo no conec de res, tio. Gràcies, gràcies. ¡Hombre! ¿Qué tal la vida, home? Jo estic a la misèria, com sempre. Quants anys ja fa que dura la Maníaco? Pues mira, ara ben bé ja portem quasi 18 anys. 18 anys? Sí. La majoria d'edat? Pues sí, haurem de fer una festa per celebrar-lo. Ara mateix som gairebé 54 col·laboradors i hi ha firmes pues, com el Jan, el Caco, el Juan Padrón. A quin lloc es distribueix per trobar-la? Bueno, el circuit que nosaltres acostumem a moure'ns és a la llibreria especialitzada. En principi De tot Espanya? De tot Espanya, sí. Estàs content amb la feina feta? Sí, el que passa que esperava més de la feina feta, però bueno, no em puc queixar. Sí, bastante, pero Y yo he vuelto a cantar. Que no podemos ver. No es nuestra imaginación. ¿Es tu coche? No. No te apoyes que te van a decir algo esto. Y lleva metralleta. Están hechos de un hilo de 8 metros a mano y se hace en China. ¿8 metros? Sí, 8 metros. Se hace en China como todo, ¿no? Como todo. Sí. Pero empezó a venderlo en Estados Unidos. Lo inventaron un par de coreanos. Sí, Luego, pero lo veo en muchas tiendas de Barcelona y así parecido. pero son falsificaciones. Empezó él a venderlo, pero bueno, luego lo empezaron a copiar todo el mundo. No. Como todo. En Estados Unidos tiene copyright, pero aquí no llega. Ah, aquí lo hace quien quiere. Claro. Un baby. You are the creator of Voodoo Baby. Yes. The one and only. Okay. In person. What's your name? Robert. Robert? Robert. Robert, the creator of Voodoo Baby, in person. Here in Barcelona, in exclusive for my webpage. Okay. Alright folks, this one goes out to my 2 bestest friends in the whole world, Patrick and his big peanut guy.
can resist singing along to this. Descansa en paz, Superman. Me cuentan mis papás que cuando yo nací, papá con ilusión decía siempre así, que hablara pronto yo, tenía un gran deseo, y verme a mí leer los cuentos del TVO. Y Filemón. ¿Cómo lo viven? No tengo salarato, ¿no? Es un soldado. No tiene, es un soldado. ¿Qué le dice? Sí, dispara de verdad. ¿Dispara? No. ¿Cómo es que un soldado adulto va con una pistola de juguete? Es lo que hay ahora. Es tiempo de paz ahora. Vale, gracias. En fi, això ha estat un altre saló del còmic a Barcelona. Fins l'any que ve, Jaume Club, torno a la connexió a mi mateix.